El semàfor del Madrid-Barça femení. El Barça femení ha guanyat 1-3 el Di Stéfano i encarrila els quarts de final de la Champions League. En verd, la segona part del Barça. Segurament hem vist la primera part més complicada del Barça en aquesta temporada. El Barça femení li ha costat molt aquesta primera part contra el Madrid, un Madrid que s'ha avançat en el marcador amb un gol d'Olga i que ha posat en moltes dificultats al Barça. De fet, ha fet una rematada al pal d'Ester, una altra rematada també de la mateixa Ester que ha obligat a intervindre a Sandra Paños. Per tant, ha estat segurament la primera part més incòmoda del Barça davant un Madrid que ja li va incomodar molt el partit de Supercopa d'Espanya, un partit que el Barça va acabar guanyant 0-1 amb un gol d'Alexia al final. El va complicar menys segurament el darrer partit al Johan, que el Barça es va produir campió de Lliga, però és veritat que al Barça li ha costat molt la primera meitat. El Barça no trobava espais, el Barça en tot moment trobava que els seus futbolistes tenien dos futbolistes a sobre, no trobava els espais per poder combinar, una cosa que el Barça sí ha aconseguit la segona meitat, amb els canvis introduïts per Jonathan Giraldez, ha fet que Rolfo ocupés tota la banda, i ha entrat Clàudia Pina, que també ha estat decisiva, una futbolista que s'ha associat molt al mig del camp, ha aconseguit que el Barça tingués molta més continuïtat en el joc i a més ha estat l'autora del segon gol del Barça, el gol que ja posava l'avantatge al marcador després de que Alexia empatés de penal, i també una Alexia que ha firmat també el tercer gol. Per tant, volem destacar aquests canvis tàctics que ha fet avui Jonathan Giraldez, l'entrada de Clàudia Pina, el futbolista que sempre que surt marca, que té el gol a la sang i que a més li ha donat molta capacitat associativa a l'equip i una capacitat de moure's molt bona. Per tant, avui volem destacar aquest perquè al final el Barça ha aconseguit desatascar un partit, que és veritat que a la segona part del Madrid ja estava molt més cansat, però un partit que els blancs havien aconseguit complicar-li molt la primera meitat. En verd, Alexia sempre hi és. La capitana sempre hi és. És una futbolista que tindrà partits bons, tindrà partits dolents, però sempre intenta portar, sempre intenta donar el millor de si i sempre està portant gols en els últims partits, perquè al final aquesta temporada Alexia de cara a gol és espectacular, és una futbolista que sempre suma, sempre aporta. De fet, amb el Madrid aquesta temporada s'està convertint en segurament la seva bèstia negra, li va marcar, com dèiem, a la Supercopa, li va fer els dos gols primers, els importants, que els que costen més de fer, el Johan, i avui també ha estat l'autora de penal de l'1-1 i del 1-3 també al tram final, una jugada de contra del Barça que molt ben conduïda amb una passada d'un altre futbolista també imprescindible com és Patrick Guijarro. Per tant, aquí volem també destacar el paper de la capitana, d'Alexia, que és capital en aquest Barça. I per últim, en àmbar, els periodistes que creuen que això és fàcil, o l'entorn. Aquest àmbar el volem dedicar a l'entorn periodístic i no periodístic, que sempre pensa, o que segurament veu menys partits del Barça femení dels que potser diu, i al final pensa que és molt fàcil tot i que aquest equip guanya molt fàcil. Si no veus els partits del Barça femení pots pensar que el Barça femení és molt fàcil i que guanya molt fàcil i que ho té molt fàcil a la Lliga i que les golejades són molt fàcils, però això no és així. I partits com aquest demostren el mèrit que té aquest equip, que tenen aquestes jugadores, que té aquest cos tècnic, perquè és molt difícil que seguir guanyant i seguir-ho fent de la manera que ho fa el Barça. El Madrid s'ha reforçat molt bé, tenia futbolistes com Esther González, que va fer 29 gols l'any passat al Llevant i va quedar només 2 gols de Jenny Hermoso, una futbolista que va fitxar també una futbolista com Naikari, una futbolista com Claudia Zornoza al mig del camp. Per tant, és un Madrid que s'ha reforçat molt bé amb les millors jugadores espanyoles del moment, també la portera Missa. Al final estem parlant de que és un Madrid que està fet, com ja va comprar un club a cop de talonari, però és un Madrid que s'ha reforçat molt, que ha crescut molt, i el Barça, tot i així, el segueix guanyant. I això té molt i molt mèrit. Vol dir que s'estan fent bé les coses, s'està sent exigent, s'està treballant molt bé, i per tant s'ha de donar molt mèrit a això. I al final, moltes vegades això, que el Barça goleja i sembla que sigui fàcil, i no és fàcil. Golejar ni guanyar no és fàcil, ni a Espanya ni a Europa. El Barça, la feina que fa aquest equip femení se li ha de donar molt en valor, i partits com aquest, en què al Barça li costa més, segurament serviran per posar en valor el que costa fer el que estan fent aquestes futbolistes i el que està fent aquest cos tècnic amb el Barça. I per últim, volem convidar els que encara no teniu entrada, si hi ha algú que encara no té entrada, per la setmana que ve al Camp Nou. El Barça ha de ser una festa al Camp Nou, esperem que puguem tenir un Camp Nou ple, perquè aquestes jugadores i aquest cos tècnic s'ho mereixen, es mereixen tenir aquest Camp Nou ple en la tornada, una tornada que esperem que sigui plàcida pel Barça, però que també s'haurà de jugar i s'haurà de disputar el partit, perquè ja hem vist que els partits s'han de jugar i s'han de disputar. Per tant, aquí sí que volem convidar a tothom qui encara no tingui entrada i els qui la tinguin a que hi vagin, a que s'ompli el Camp Nou, perquè aquestes jugadores i aquest cos tècnic es mereixen que tenir un Camp Nou ple i tenir, perquè així
serà molt més, se li donarà molt més valor a aquest passi, que esperem que sigui passi a quarts de final, a semifinals de la Champions League.